Com sempre, les sensacions són molt bones, perquè tenim una gran atmosfera de treball, l'equip ha vingut amb molta ganes, tots els jugadors tenen motivació i ells senten que és una temporada especial per la Champions, però tots tenim clar que el més important és el creixement del club i això passa per continuar en primera divisió. Però bé, els primers dies sempre són d'acondicionament a l'entrenament i només, però estic content perquè sempre he vist la sensació que tot el món aquí és feliç i per mi és una part molt important. Penso que totes les àrees, el club en general, des de a dalt a per baixa, tothom té la tranquil·litat que al costat té un amic. Jo penso així, en el club he tingut la sensació sempre que m'han ajudat en tot. El de a dalt, el xèrif, el jefe, el cap, el cop, no? I per baixa també, o sigui, i això l'he dit als jugadors, que el més important és el camí, que hem de fer junts, que hem de fer ajudant-nos i estan units. Ja està, si empecem així, penso que les coses aniran bé i hem de fer-lo veure ràpidament al jugador que entra o que ha vingut ara mateix i que no es coneix. I per això penso que és molt important que la gent que porta més anys amb nosaltres estigui, perquè el grup entendrà que per on va la cosa. Són jugadors que segur que seran millor a nosaltres, haurem millor, segur, segur. Són bons jugadors, tenen talent, que és el que necessita l'equip i són de la nostra manera de veure el futbol i de fer les coses. Encara penso que anirà bé, són bons jugadors que han d'estar a la nostra, bueno, adaptar-se a nosaltres. Quan va acabar la temporada ja vaig dir que és una mica trist perquè segur que hi ha gent que no estarà amb nosaltres aquesta temporada, segur que vindran altres jugadors, però el futbol té aquesta cosa negativa, trist, que és que gent que ha fet moltes coses per el club no estarà amb nosaltres. És una etapa nova i hem de mirar cap endavant, però és veritat que aquest any, en especial Borja i Aleix, són jugadors que la seva història en Girona és molt top, molt top. Aleix ha estat amb mi els 3 anys, jugador molt important i de la història del Girona també. Per això volia dir-li que gràcies per tot el que ha fet, que segur que la cosa li anirà bé. I a Borja també, perquè per mi és un amic, és especial, és un jugador que ha jugat amb mi al futbol i he tingut l'honor d'entrenar-lo i li deixo el millor i espero que la cosa vagi bé també per a ell. Donar-li les gràcies del club, perquè tot el club les trobarà a faltar, segur, segur, però que el futbol té aquestes coses que hem de mirar cap endavant i ja està. Segur que són jugadors que estan al cap de tothom en Girona i estem tots molt agraïts del que han fet per la història del Girona. Així que per això és un moment trist, però hem de continuar i agrair tot el que han fet i espero que el futbol ens pugui ajuntar alguna altra vegada, que segur que així serà.
Bueno, el poc temps que tenim per preparar-nos, hem de fer entrenaments de molta qualitat. Ja està. És millor així. Qualitat per quantitat. També en la plantilla pensem que és així. Volíem jugadors de qualitat. No molts jugadors, sinó jugadors amb talent. Ja està. I és un calendari, bueno, difícil, com tots, però bueno, és veritat que començar fora dos partits pues, té una mica de, bueno, de més dificultat, però bueno, pas a pas, poc a poc, farem les coses pensant ja en el primer partit i després, poc a poc, anirem mirant el que vindrà. No? Per nosaltres és un somni, però hem d'aparcar-lo, no? Deixar-lo una mica al costat i pensar en una bona feina ara, preparar-nos bé per a la Liga i que el club esté preparat i assentat per estar en tres competicions, però pensant que la més important és la Liga. Estic convençut que els jugadors tenen aquesta bona sensació de Champions, però hem d'anar primer a construir un equip que esté, bueno, ben representat i que la nostra gent esté orgullosa de nosaltres, però sobretot en la Liga. Hem de mirar que és el pan nostre de cada dia, però és el principal objectiu del club. I després, clar que mirarem la Champions i farem el millor, perquè és una competició que és històric per nosaltres i el primer dia segur serà un dia molt, molt especial, però queda molt, no? Queda molt per aquest primer dia. Jo espero i deseo que el primer partit sigui a casa. M'agradaria molt que el primer partit de Champions del Girona sigui a casa. Espero que pot ser. Bueno, com sempre, donar-los les gràcies per tot el que han fet i el que faran per nosaltres, que estic convençut que estaran al nostre costat i bueno, que nosaltres juguem per ells, perquè estem orgullosos, perquè estem ben representats per nosaltres i que aquest any, tant en Liga com en la Champions, vindrà gent d'altres ciutats d'Europa i veuran que en Girona és un lloc molt top, molt maco i que segurament l'experiència per la gent de fora serà molt bona aquí en Girona.